El jovent està vivint des de fa més d'una dècada una de les etapes més negres pel que fa a la seva afectació socioeconòmica, arran de les diferents crisis econòmiques, climàtica, sanitària i de valors. Hi ha una alta desafecció de gran part del jovent pel sistema polític, que no és el mateix que desafecció per la política. El 15M, el Fridays for Future, la quarta ona feminista, la diversitat LGTBI, etc., han sigut protagonitzats en nombre important pel jovent. És a dir, no hi ha un desinterès per la política, sinó el que hi ha és una opinió contrària a les polítiques imperants que no qüestionen el model de base. Un model que contamina, precaritza, discrimina i ells són uns dels principals damnificats. L'accés a l'habitatge, al mercat laboral, treballs precaris, criminalització, l'educació en quant a beques, professorat, instal·lacions i estigmatització dels models d'oci, etc. A més, aquesta desafecció provocada per una manipulació informativa que vol legitimar per perpetuar l'actual model està posant en risc la pròpia democràcia. Hi ha actors polítics nous, feixistes, que volen aprofitar la desafecció del jovent per alimentar les pràctiques antidemocràtiques i d'aquesta manera tornar a règims dictatorials que beneficien als èlits manipulant a la població. Per això, des d'Olesa Oberta, volem donar participació real al jovent perquè siguin protagonistes principals del seu futur. Crearem plans de joventut amb la gent jove, establint plans estratègics que defineixin les polítiques municipals en els pròxims 4 anys, garantint l'accés als recursos que té l'Ajuntament per la possibilitat de formació, emancipació amb dret a habitatge, tant com ajudes al lloguer com la compra i la incorporació al mercat de treball. Crearem una assemblea municipal pel clima, on els joves com generació futura tindrà un paper principal per establir mesures a nivell del poble per combatre el canvi climàtic. Creació de centres juvenils per ser el punt de referència de trobada, informació i coordinació del jovent. Creació d'un servei de suport psicològic adreçats a adolescents i joves per detectar de manera preventiva patiment psicològic per assetjament, problemes de salut, integració, etc. Cal posar en relleu el concepte de transició justa, d'acord amb el que s'ha de protegir adequadament aquelles persones que, sense ser responsables de la degradació ambiental, es vegin perjudicades per les mesures necessàries per corregir-les. Cal començar la transició cap a un model de viure, treballar, consumir, moure'ns i relacionar-nos que aturi el canvi climàtic i per servir el dret a les generacions futures a poder viure. Sumem pel canvi, sense por, vota Olesa Oberta.